Bé, bon dia a tothom. La veritat és que agraeixo molt al Serrater de ser el Raül, especialment en Paco, que em va enredar de ser aquí i que no sabia gairebé bé què fer, però és un goig estar amb tanta gent, aquesta sala plena, i sobretot amb els alumnes, però també amb els professors i les famílies, i no sé si estaré a l'alçada del que espereu, però en tot cas ho intentaré. Jo que la meva formació i vocació és bastant científica i això pot provocar que la meva presentació sigui una mica esbiaixada, però en tot cas ja em perdonareu perquè arribo fins allà on arribo. De fet, primer volia començar parlant del treball de recerca, fer un repàs històric del que és el treball de recerca. Jo ja fa temps que vaig començar sent professor i recordo que al cap de poc temps de començar va sortir el que se'n deia la reforma. Després d'aquesta reforma n'han vingut, no sé si 4, 5 o 10 més, ja he perdut el compte, però la reforma va ser molt important. I en aquesta primera reforma, els que sou professors, potser ho recordareu, ja hi havia un element important que el diferenciava de l'anterior, que era el treball de recerca, conjuntament amb el crèdit de síntesi. Això ens va tablar molts professors perquè era una cosa molt nova. Però ja en aquell moment hi era i potser no li donava la importància que realment té, i ara en tot cas faré un repàs. De fet, en aquell moment també hi havia altres elements innovadors, evidentment, parlàvem de conceptes, procediments, aptituds, després crèdits variables, encara potser sona, però vaja, aquestes coses han anat caiguent, però el treball de recerca ha perdurat, i això és important. De fet, últimament el que estem parlant molt és de competències, de treball competencial, d'avaluació competencial, i per aquí al mig hi ha el treball de recerca, i encara es manté. Aleshores, per què? Perquè justament el treball de recerca és un element absolutament competencial i hauria de ser, i és, de fet, és l'objectiu final de tot l'ensenyament, diguem, secundari, tant de l'ESO, fins i tot, encara que estigueu al batxillerat, és de l'ESO, però també del batxillerat. Per què? Perquè en el treball de recerca és allà on nosaltres hauríem de ser competents en aplicar tot allò que hem après al llarg de la nostra escolarització amb una recerca, sense oblidar que estem a secundària, però amb una recerca on hem d'aplicar molts dels coneixements que hem après al llarg d'aquests 4 o 6 anys. I el treball de recerca, per tant, té aquesta importància. I li hauríem de donar aquesta importància no solament com a element únic, sinó com a punt culminant de tota una etapa, o de dues etapes, jo diria. De fet, és veritat que les competències existeixen i parlem de competències bàsiques i competències d'àmbit, però el treball de recerca va més enllà d'això, és clarament competencial, i això és important i ho volia remarcar. També és veritat que cada curs es fan elements d'aquests, al principi se'n deia crèdit de síntesi, després treball de síntesi, a quart és projecte de recerca i al final a batxillerat és igual. El nom no fa la cosa, però sí que és veritat que hem anat tinguent elements, mica en mica. El que passa que el treball de recerca és el primer element on l'alumne s'enfronta sol a un repte d'aquestes característiques, perquè fins ara els treballs de síntesi i el projecte de recerca eren en grup, i per tant hi ha una diferència clara. Sí que és veritat que en aquesta recerca, fixeu-vos, conflueixen molts elements lingüístics, científics si és el cas, però també de l'àmbit digital, de l'àmbit comunicatiu, de l'àmbit de la matèria pròpia en què estàs fent. Per tant, és una bona síntesi on tu has d'utilitzar, l'alumne ha d'utilitzar, i això ho sabeu bastant bé, ho has d'utilitzar una mica tot. I això provoca, al principi hi ha una mica de desconcert. Per tant, jo posaria molt en valor el treball de recerca en el sistema actual d'ensenyament i no ho deixaria aquí, perquè això és molt positiu, però també ara volia fer un repàs. El que no m'agradaria és que el que ve a continuació eclipsés això. És a dir, jo diria, el treball de recerca és un element clarament positiu i no seria bo que caigués del sistema, però també és veritat que totes les coses tenen els seus pros i contres. Llavors jo he fet un llistat de contres
Aquí cada un pot anar valorant en funció del seu... Les famílies potser s'ho miraran de més lluny, però el professorat, els centres, els alumnes, el que passa als alumnes, això ja ho he superat, no que serien els altres els que vindran, però pot anar fent una valoració, és a dir, jo poso això sobre la taula perquè sigui d'utilitat, en tot cas, sobretot als centres i professors, sense que sigui amb ànim de renyar ningú. Bé, a veure, jo diria que hem dit que el treball de recerca té lloc entre primer i segon, però està molt focalitzat aquí, penso, a vegades, i hauríem de tenir clar que ha de ser un procés. I aquest procés hauria de començar pràcticament a primer d'ESO. No, evidentment, a primer d'ESO no hem de parlar del treball de recerca, però sí que des dels centres hauríem de fer acompanyant els alumnes en aquest camí, perquè quan arribin al treball de recerca no se'l trobin com una patacada, sinó que hagin sigut capaços, de mica en mica, en els seus aprenentatges, en les seves dinàmiques, veure que són capaços de, i al final, arribar i que els sigui una mica més planer del que habitualment és. Per tant, això jo penso que a vegades, a veure, que consti que jo fa com, no sé si 9 o 10 anys que no dono classes, estic en el centre de recursos, per tant el que dic és segur que hi ha centres que ho tenen molt ben treballat, n'hi ha d'altres que potser no tant, però en tot cas això és un punt de millora, o seran punts de millora. Bé, un altre element és que el treball de recerca és tutoritzat normalment per molts professors, per la majoria de professors del centre o per la majoria de professors de batxillerat. I això és, alhora que és un avantatge, també pot ser un inconvenient a l'hora d'establir una coordinació, una bona coordinació, perquè quan l'alumne s'avalua d'una matèria, és un professor que avalua d'aquesta matèria, tanca els alumnes en la seva aula i ell es coordina amb ell mateix. Això no és ben bé així, perquè es coordinen el departament i el centre, però bàsicament no hi ha conflicte en com s'avalua l'alumne, perquè tots els alumnes d'aquella matèria són avaluats pel mateix profe. En el treball de recerca s'avalua un equip de professorat divers, de diferents matèries, cada matèria té conceptes diferents, i això, per tant, no és que provoqui conflictes, sinó que requereix un esforç de coordinació amb com s'avalua, com acompanyem amb l'alumne. Jo sé que hi ha molts centres que això ho estan fent, però no ho hem de perdre de vista, perquè és un element important. Bé, un altre element important és tampoc perdre de vista, és a dir, ho hem de tenir molt present, que és una recerca que es fa entre primer i segon de batxillerat, és a dir, no és una recerca universitària, no és una tesi doctoral o una tesina que se'n deia abans, sinó que és una recerca que es fa. I per tant, que hem de tenir tots present alumnes, tutors, centre, i fins i tot famílies, que la recerca ha de ser en aquest nivell. Ho dic perquè a vegades estem massa pendents de dir, ostres, que aquest és un tema molt poca cosa, o és que he fet una recerca i el dossier m'ocupa 30 fulls i no 50. És igual, el que hem de valorar és la recerca en si i que sigui una recerca apropiada pel nivell. És a dir, no podem anar a solucionar, buscar una molècula que ens solucioni un càncer de tiroides perquè no és el nostre lloc. I jo he vist alguns treballs de recerca, no aquí, sinó que he vist alguns treballs que dius, ostres, estem una mica fora de joc. De fet, aquí volia fer esment, aniré fent esment amb alguns dels treballs que heu presentat, no tots perquè m'allargaria massa, que m'ha semblat que afinava en aquest sentit. El tint sense amoníac, el tint sense amoníac de cabells, és una recerca molt senzilleta, molt propera, i que l'ha fet la Cira Oceller, penso, ho dic bé? És un treball que jo penso que reuneix aquestes característiques. És una recerca, segurament si busqueu bibliografia hi ha poca cosa, o potser n'hi ha, però en tot cas ell ha fet aquesta recerca i a més l'ha experimentat i això s'acosta molt en el que jo penso que hauria de ser el treball de recerca. L'altra cosa és que el protagonisme del treball de recerca hauria de recaure sobre l'alumne, sobretot sobre l'alumne. No exclusivament, però sobretot. Sí que és veritat que hi ha el tutor i que hi ha la família. Massa sovint veiem que hi ha massa la família
l'alumne hi és, evidentment, i a vegades el tutor no hi és tant, o a vegades hi és massa el tutor, la família no hi és a dir, s'hauria de trobar un equilibri en què bàsicament és l'alumne i que la família l'acompanya, però no hauria de caure el pes sobre la família, i el tutor també l'acompanya, perquè el treball de recerca no s'avalua el tutor, s'avalua l'alumne. Aleshores, els que hem sigut tutors de treball de recerca, a vegades caiem amb la sensació de que si aquell alumne no tira endavant el seu treball de recerca és un fracàs nostre. No, nosaltres hi hem de posar, l'hem d'acompanyar, l'hem d'aconsellar, però el treball de recerca és de l'alumne. Llavors això suposo que els alumnes aneu pensant en coses i possiblement us venen al cap. De fet, que l'alumne és el protagonisme dels que jo que els he mirat tots, volia, per exemple, també fer un esment al Petjada sense sostre, penso que ho dic bé, de la Neus Pagès. Per què? Perquè és un treball de gent d'acollida, de persones immigrants o del nostre que venen al nostre país, però també que venen o que estan a altres països o que volen anar a altres països, i que es veu clarament que l'alumne és una inquietud pròpia de l'alumne. No és que la família treballi d'això i per tant digui, fes això que jo ja et donaré un cop de mà, sinó que és una inquietud pròpia i això realment jo penso que s'ha de valorar molt positivament. Bé, un detall, les qualificacions del treball de recerca, jo particularment sempre els he trobat excessives. Jo penso que hem caigut una mica en el mateix de la universitat, és a dir, els que esteu a la universitat, suposo que podríem discutir-ho, considerar una mica les tesis doctorals, totes són cum laude. Home, és molt raro que no hi hagi cap tesis doctoral que no tingui un 10 cum laude. Tenir un 8 tampoc passaria res. Aleshores, en el treball de recerca, jo penso que entre el professorat, l'alumnat i fins i tot les famílies caiem en l'error de voler que tinguin un 10, perquè si tenen un 9, és que això ja... És veritat que tenim un condicionant que és molt dolent, que és que té una puntuació molt alta de cara a la nota d'accés a la universitat, i això condiciona molt. És a dir, la valoració que té el treball de recerca és més que una assignatura, i això ens condiciona. Però, diguem que la campana de Gauss, els que sou de ciències, no està molt esbiaixada en aquest cas. Però tampoc passa res, si juga a favor de l'alumne, doncs mira, benvingut sigui. El que és veritat és que el treball de recerca, bàsicament, també hauria de ser un treball de recerca proper, és a dir, d'una cosa que sigui contextualment d'una cosa propera o bé a l'alumne, o bé a la zona, a la ciutat, al poble. Llavors aquí sí que hi ha un cas que em va sorprendre d'entrada quan el vaig veure, que el títol és en anglès però jo el dic en català perquè el meu anglès no dona la talla. Aleshores, què és el racisme a Amèrica? No sé si està per aquí. Sí, i jo vaig pensar, ostres, llàstima que hagi fet racisme a Amèrica perquè hagués pogut fer el racisme a Catalunya. Però quan veus l'abstracte, veus que aquesta noia ha estat visquent un any a Amèrica, per tant, és home, tati. Doncs llavors està clar que també era un treball de recerca amb un context proper en el seu moment, ara ja la tenim aquí. També jo dic que el treball de recerca, això potser és una desviació més de la meva formació científica, no hauria de ser tan bibliogràfic o exclusivament bibliogràfic. Sempre hi hauria d'haver un treball de camp, de fet és una investigació per a un treball, i que hauríem de defugir de temàtiques molt generals. L'anorèxia, la bulímia, aquests són els típics. Un aspecte molt tècnic és que sí que he vist que quan jo era també de tribunals de treball de recerca es feia poc rigor, es donava poc rigor al que és totes les enquestes i l'estadística. És a dir, a vegades jo he vist treball de recerca que feien un parell d'enquestes i a partir d'aquí en traien conclusions. L'estadística no va ben bé així. En aquest sentit sí que potser els centres haurien de fer un acompanyament estadístic en els alumnes per dir, quan fem una estadística hem de triar una mostra, ha de ser representativa i els resultats tenen una fiabilitat que hauríem de... I això jo penso que, això sí que penso que es pot. Queda sobre la taula.
També és veritat que el treball de recerca hauríem de tenir uns objectius clars. Aquí ara faig un incís, és dir, i m'entendreu perfectament, és dir, com objectius clars o una hipòtesi clara, jo quan vaig llegir un títol que diu Anàlisi de la part constructiva del mètode socràtic en el diàleg de joventuts de Plató. Jo vaig pensar, aquí no hi entenc gaire res, però em permetreu la llicència o la broma, perquè està clar. Després vaig llegir l'abstracte, continuo sense entendre gaire res, però espero després parlar amb el noi o la noia. Això ho va fer la Blanca Bonet, la Blanca, llavors ja parlaré amb ella que me'n faci 5 cèntims, que una mica per això tenim aquí l'objectiu. Però sí que és veritat que això, objectius clars, hipòtesis clares, és important. Un altre element, no hauríem de ser autocomplaents en les conclusions, això sobretot amb els alumnes. A vegades els alumnes, explico una anècdota molt ràpid, jo vaig ajudar a la meva neboda a fer un treball de recerca sobre el violoncel i la qualitat del violoncel lligat amb física i tal. I la veritat és que no en sortia gaire res, perquè fèiem unes hipòtesis, ella tocava les notes, els agradava no sé què, i ostres, la hipòtesi no es confirmava. I bueno, vàrem anar fent, després vàrem canviar el flabiol perquè semblava més senzill, i bueno, però vàrem fer coses però no acabava de quadrar. I al final em presenta les conclusions, dius, què et sembla? Dic, home, dius que has aconseguit tots els objectius. Dic, potser no cal, és a dir, potser dir que el mètode de treball era bo, que hem fet unes hipòtesis que no hem pogut confirmar, que potser necessitaríem un instrumental millor, una metodologia diferent, però no cal dir sempre que els objectius s'han complert. Llavors, és un element també que a vegades caiem, és que si les conclusions no són bones o els objectius no els he complert, tindré mala nota. No, és a dir, allò de, és més important el camí que la cima. És a dir, no fem el cim per fer el cim perquè el camí és prou maco per fer-lo. Bé, jo diria que en general jo seria més partidari, això és una opinió molt personal, de simplificar el treball de recerca. Simplificar-lo a tots nivells, tant de la memòria com de la investigació, el tema, tot. Aquí també n'he vist alguns que són realment senzills i que penso que són molt lloables. Per exemple, el de l'Aina Martí, que diu anàlisi grafològica, doncs és un tema molt senzillet que pots agafar, pots treballar amb els companys, veure documents de la seva història, veure com ha anat evolucionant i és senzill però interessant alhora. Per tant, jo diria que aquesta seria una mica la meva aportació. Espero que no hagi sigut molt negativa i com que no m'agradaria que us quedéssiu amb aquests últims de coses a millorar i com que jo soc de l'àmbit de la divulgació, us he pensat portar, no sé com vaig de temps, vaig bé? He pensat portar una petita investigació que us la proposo aquí. Vosaltres no sé si us enganxareu ja perquè deveu estar del treball de recerca fins al monyo, però en tot cas queda en els professors que estiguin per aquí, doncs queda proposada. Aleshores he agafat del laboratori un instrument que potser també algun té a casa seva i que pot ser interessant. Aquest instrument ens permet experimentar, és bastant proper, malauradament és bastant proper, i ens permet experimentar. I ens permet experimentar a molts nivells. A nivell escolar, jo diria que això es pot experimentar a l'ESO, després a batxillerat i pot servir de treball de recerca. I ara us en faré una petita mostra, però necessito un d'aquests alumnes, dic unes perquè majoritàriament veig noies, però alguna alumna voluntària, no sé si m'acosto massa. Aquí vaig bé. Una voluntària, un voluntari. No, només un. Alguna d'aquestes que he esmentat, tu mateixa, no? Que et dius, sí, ets la Blanca. Bé, jo ara t'explicaré el que has de fer. Això és una cosa que també es pot fer en família, el sopar de Nadal, el dinar de Nadal, sí, veieu, però algú ho acabarà fent. Està molt bé treure-ho, perquè té molts nivells i cadascú pot fer. Llavors jo t'explico el que has de fer i no has de fer trampa, No.
haurem d'agafar aquesta escombra per als dos extrems, però no agafar-la, sinó senzillament mantenir-la així. I sense voler pinçar. Passi el que passi, no has de pinçar. Perquè no facis trampa, jo et demanaré que tanquis els ulls. Jo, com que ja ho he fet moltes vegades, no tanco els ulls, però ella sí, perquè si no em farà trampa. I aleshores el que ha de fer ella és agafar l'escombra així, amb els braços igual de separats, i anar juntant els braços fins, així, amb velocitat, moviment rectilini uniforme, fins que es trobin a davant del seu nas. I passi el que passi. Tu t'has d'abstreure amb les teves mans fins aquí. I llavors la pregunta és, si jo començo així i faig això, què passarà? Caurà cap a l'esquerra? Quanta gent creu que quan arribin les meves mans aquí l'escombra caurà cap a l'esquerra? Aixequeu les mans. Quanta gent creu? No, ja dic la vostra. La vostra esquerra. Quanta gent creu que caurà cap aquí, diguem? Aixecant mans? No s'hi val abstenir-se aquí. Cap a l'esquerra. Quanta gent creurà que caurà cap a la dreta? Més poquets. I quanta gent creu que no caurà? Bé, els alumnes no m'hi he fixat, però si fossin després ho comentaré. I ara entra en acció, has de fer així, sí, no facis mai això. Tanca els ulls, concentra't, i passi el que passi, tu vas fent a poc, sí, a poc, anar fent, no pincis, no pincis, molt bé, vas bé, ara vas bé, no pincis. Molt bé. No, tu no pincis. He dit passi el que passi. Ves acostant, no pincis. Sí, estàs pinçant. Molt bé. Perfecte. Bé, fixeu-vos que què ha passat? No ha caigut. Podria ser que aquesta escombra en Tavi l'ha trucat, però no, és que si jo faig això sense això, i ho faig, fixeu-vos, jo ho faig més ràpid perquè tinc experiència. Agafeu el que agafeu, sempre et quedarà amb equilibri. Cosa sorprenent, el que passa els alumnes ja estan rumiant, és que això, no sé què... Bé, està clar que això, a nivell familiar, es pot explicar, dir, bueno, és que, i ella ho notava clarament, és que aquí no em llisca, és que aquí pesa més, per tant, com que pesa més, fixeu, si us hi fixeu, aquí, ara dic pesa més, però no és científic dir que pesa més, aquí pesa més, i per tant, d'aquí no em llisca i ella està lliscant. Quan començarà a lliscar aquella mà? Quan pesin igual. Però és que aleshores, si us hi fixeu, no llisquen tots dos alhora. Ara llisca un, ara llisca l'altre. Això, evidentment, està relacionat amb la fricció estàtica, però també la cinètica o la dinàmica, no sé com en digueu, i no és senzill. És senzill en primer moment dir, home, com que això pesa més d'aquí, doncs té més fricció i per tant no llisca. Això és un primer a nivell familiar, a nivell d'ESO es pot parlar d'aquests termes, però després a nivell de batxillerat hem de començar a introduir el concepte no és que pesi més, és que hi ha una força normal que suposa en el pes i per tant la força normal està relacionada amb la fricció a través del coeficient bla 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 bla, us sona? Alguns sí. Però a més, com que hem dit que això no llisca uniformement, sinó que a vegades, aquí hi ha vegades que s'alterna la fricció estàtica amb la dinàmica i això sí que ja dona peu a un treball de recerca. Per tant, jo us animo a tots a arribar a casa, agafar l'escombra i provar-ho, perquè sorprèn, no feu trampa i treure-ho amb el dinar de Nadal o amb un sopar d'amics o a l'aula, el podeu ensenyar el dilluns als vostres companys, segur que hi ha alguna escombra per l'institut, i el professorat de física doncs és un element que, perquè si tu entres en una classe amb una escombra un dia i la deixes aquí,
aquell dia la classe tindrà una mica més d'èxit. Bé, i això en tot cas és el que us volia, us felicito de tot cor, sobretot a les alumnes i també al professorat, famílies i els alcaldes per fer possible això, Departament d'Ensenyament i a tots plegats, el CRP. Vale? Doncs vinga, moltes gràcies.